La creació dels sindicats és conseqüència de la revolució industrial. Una revolució industrial que es dona a diversos llocs, però bàsicament a Anglaterra i part d'Europa, i que comporta la creació del que serà la classe obrera com l'entenem, no avui, però sí dintre del model, diguéssim, tradicional de classe obrera. És a dir, gent assalariada que viu del seu salari i que no és propietària dels mitjans de producció, que a més s'ha separat bastant de la propietat si havia sigut compartida de la terra i ha passat a viure dintre d'un mode industrial i que ha acabat convertida en certa manera només en productora sinó també en consumidora. Aleshores, a finals, mitjans del XIX, comença a veure's la necessitat de l'organització de la gent assalariada perquè precisament la gent no assalariada, els propietaris de les fàbriques, sí que estaven organitzats i, per tant, per arribar a tenir algun tipus de força davant de la gent que tenia els diners que es derivaven de la producció industrial, doncs calia estar organitzats i l'organització obrera és bàsicament això. Alguns citen els gremis com a antecessors, però jo ho diferenciaria bastant, tot i que també és veritat que hi ha alguns gremis que van acabar convertint-se en sindicats. Però els sindicats bàsicament és l'organització de la gent treballadora que no és propietària dels mitjans de producció i que s'organitza per tenir millors condicions, tot i que aquí comencen a entrar moltes diferències segons la ideologia de cada una d'aquestes organitzacions sindicals. Dintre de l'espai dels països catalans, sobretot dels que estan dintre de l'estat espanyol, bàsicament hi ha una data que és importantíssima, que és 1910, que és la creació de la CNT. Però la CNT no s'entén sense unes coses prèvies, que són la FTRE, la Federació de Trabajadores de la Región Española, i la FRE, que és la Federació de la Región Española, que són parts d'una gran organització obrera que es crea al nord d'Europa, que es diu AIT, l'Associació Internacional de Treballadors, i que té la intenció d'unir tots els treballadors del món per tal que els treballadors del món passin a alliberar-se per ells mateixos. Aquesta AIT té dues branques que se separen a partir d'un moment determinat, una autoritària, marxista, que té a Marx i a Engels com a centres, i una altra, que seria llibertària, que és la que arrela directament dintre de l'estat espanyol i dintre els països catalans de forma especial. I després d'una vaga fallida que passa a anomenar-se la Setmana Tràgica, el 1909, hi ha la necessitat de l'organització. I com que hi ha hagut aquestes coses prèvies, doncs se parteix a la construcció del que serà la CNT el 1910, que serà l'organització llibertària més gran de tot el món i a més la més important perquè arribarà a enfrontar-se directament amb l'Estat i a derrotar-lo el 1936. Però paral·lelament, és a dir, des del 1910 fins al 36 i abans també, la cosa potser més important que fa la CNT i tots els seus predecessors no és tant l'organització, sinó tot aquell milions de coses que hi ha al seu voltant, que són des d'ateneus obrers, des de cooperatives, des d'un munt de coses que acaben construint tot un món alternatiu al món que el capitalisme havia proposat com a de consum i de producció. La Setmana Tràgica s'anomena tràgica perquè qui ha guanyat ha sigut bàsicament el capitalisme, però al seu moment no s'anomenava així. Els mitjans obrers s'anomena la Setmana Gloriosa i s'anomena la Setmana Roja. És una setmana en què els obrers arriben al convenciment, ja el tenien abans però aquí és a la pràctica, de que cal un enfrontament directe amb l'Estat per tal d'aturar una sagnia brutal de gent que estan enviant a morir al Marroc per tal de que els negocis colonials d'un grup reduïdíssim de la burgesia catalana se mantinguin, bàsicament mines que són explotades al nord d'Àfrica. I qui va a la guerra, doncs bàsicament és gent pobra que no pot pagar els diners que els alliberaria d'anar a la guerra, perquè quan se pagaven diners no calia anar a la guerra. Aleshores, hi ha moments en què es comencen a enviar milers i milers de persones i hi ha un moment en què les organitzacions obreres diuen que s'ha d'acabar això i bé, hi ha un contagi revolucionari molt propi d'aquest país, és a dir, no hi ha una organització central, però què passa? Doncs durant una setmana pràcticament Barcelona i la resta de Catalunya en bona part passen a incendiar-se directament
I qui rep? Doncs rep bàsicament l'Església, però rep bàsicament l'Església perquè l'Església és part del poder establert en aquell moment i la gent no té armes, no pot enfrontar als militars, diguéssim, de professió, s'enfronta a l'Església. Hi ha algunes dades importantíssimes, que és que aquest enfrontament comporta super pocs morts. I un mort és molt, però cal comptar-ho així. Se cremen molts edificis religiosos, no són saquejats, que és també és important això, sinó que es cremen directament amb tot el que hi ha dintre, amb plata i or, és a dir, no és un robatori. No hi ha molts morts, hi ha poquíssims, no sé si estan sobre 10 o 15 morts, havent-hi incendis per tota Barcelona i bona part de Catalunya, i la repressió és salvatge. I la repressió salvatge, quan l'exèrcit acaba controlant la ciutat, és matar una sèrie de persones que són acusades de diversos crims, alguns inventats, però alguns crims, són molt poques també, no arriben a 10, però un d'ells és Ferrer i Guàrdia, que no estava a Barcelona la Setmana Tràgica, però que és acusat de ser l'inspirador de la Setmana Tràgica. Ferrer i Guàrdia és qui estava creant una de les alternatives pedagògiques que serà més important durant tots els anys 20 i 30, i que amb l'escola moderna, i que suposa un enfrontament directe al monopoli de l'educació que tenia en aquell moment l'Església, que és qui dictamina directament la sentència de mort damunt de Ferrer i Guàrdia. Bé, el model republicà és un model que està molt, molt present dintre del món obrer, tot i que no és la proposta bàsica de l'obrerisme català. L'obrerisme català, per mi, neix el 1868, i ara estic dient unes opinions una mica personals, però a partir del desencant que suposa la República i el moment en què desapareix, diguéssim, la monarquia, i que els problemes de la gent no se solucionen, i no se solucionen perquè no hi ha un canvi social. A partir d'aquest moment hi ha petits grups d'intel·lectuals, bàsicament obrers, però obrers que estaven fent d'impressors, obrers que estaven dintre del món de la maçoneria també, que entren en contacte amb l'AIT, amb l'Internacional, i a partir d'aquí es comencen a constituir els primers grups obrers a Catalunya. Això és importantíssim perquè entraran en contacte amb la part de la Internacional específicament anarquista, amb un grup secret que es diu l'Aliança de la Democràcia Socialista, que és un grup que porta Bakunin i que té uns principis molt clars, que són l'aparlamentarisme, és a dir, no participin en eleccions, tot i que us expliqui algunes coses interessants també de veure, separar completament el món religiós de la vida civil de les persones. I després, doncs, tenim molt clar que l'objectiu és acabar tenint els mitjans de producció per tal de col·lectivitzar-los i repartir-los entre tota la gent que hi treballa. Això és important perquè aquest model serà molt diferent al de la resta d'Europa i també en bona part de la resta de l'estat espanyol, i comportarà que aquí es produeixi un moviment obrer que a vegades pacti amb el republicanisme. I de fet s'ha d'entendre així, és a dir, la República, si es va arribar a la República va ser perquè àmplies capes del moviment obrer, fins i tot els àgrates, van acabar votant opcions que van ser majoritàries. Si no, no surten els comptes, així de clar. A banda que hi ha molts testimonis directes de gent que, tot i que la CNT era política i amb algunes vegades antipolítica, i per tant algunes vegades deia que no es votés, altres vegades senzillament deia que cadascú fes el que volgués, i precisament aquestes altres vegades doncs, guanyava l'opció republicana. L'opció republicana que a Catalunya proclama la república un dia abans que la resta de l'Estat, però que després desapareix, que s'acaba convertint en una autonomia, però que inclou un munt de valors que si altres llocs d'Europa s'havien desenvolupat, com per exemple la societat laica, el mínim repartiment de la propietat, amb la reforma agrària, per exemple, que no es va arribar a fer mai a Andalusia, però que era importantíssim per mantenir una certa estabilitat, doncs tot això es comportava la República. Per tant, hi havia molts punts de contacte amb l'obrerisme. També és veritat que la República és una república que es pot qualificar més o menys de burgesa i que no, igual que havia passat el 1868, als anys 30, la República tampoc no cobreix totes les expectatives d'una classe obrera que no vol ser més explotada i que té uns altres objectius. Per tant, quan el 19 de juliol hi ha el cop d'estat feixista, el que fa l'obrerisme és fer el sorpasso, diguéssim, i enfrontar-se directament
a l'Estat, a l'Estat en aquest cas a l'Exèrcit, i misteri dels misteris, no misteri perquè està molt ben explicat per molta gent, però misteri perquè molts ni s'ho creien, per primera vegada guanya. Really? Hi ha un llibre que jo crec que és bàsic per entendre tot aquest pensament, que és l'Eco de los Passos, del Joan García Oliver, que és de Reus, i on explica que quan ell veu el 1860, no, perdó, a la vaga de la setmana tràgica, com uns militars disparen contra uns obrers i un obrer crida "amb l'exèrcit no es pot", i el 19 de juliol del 36 ell als carrers de Barcelona crida que "amb l'exèrcit sí que es pot", perquè precisament l'exèrcit és derrotat. I a partir d'aquí comença l'aplicació durant uns mesos de tot un programa que s'ha estat desenvolupant i escrivint i sobretot portant a la pràctica a petita escala i a gran escala des del 1868. És a dir, les col·lectivitzacions de la terra no s'entenen sense el procés cooperativista que hi ha abans, perquè de fet moltíssima gent que està en cooperatius el que fa és passar a ser propietari de tot i aplicar un model cooperatiu col·lectivista dintre de la terra. La desaparició de l'escola, diguéssim, religiosa, i en uns mesos només l'escolarització del 100% de la població de Catalunya, no s'entén si abans no entenem que hi ha hagut tot un projecte pedagògic àmpliament estès des d'Ateneus, des d'escoles modernes, des de molts altres llocs. Per tant, és tot un procés immens que el 19 de juliol se posa a la pràctica directament i algunes coses que no havien posat mai a la pràctica, perquè, per exemple, la col·lectivització de les indústries de guerra i la construcció d'armament, això no s'havia pensat mai. Si no s'havia pensat, potser ho havia pensat un grup molt petit, però no era una cosa majoritària i, en canvi, en aquest cas se va portar endavant. Really? La Sanitat és la gran organització de masses que construeix tota una alternativa, però no teòrica només, sinó bàsicament real. És a dir, des de... Posaré exemples concrets. Des de la meva comarca, que és el Priorat, la CNT és la CNT i l'anarquisme en general, perquè no només hi ha anarquisme dintre la CNT. I de fet, no tota la CNT és anarquista tampoc, tot i que és una organització anarquista, evidentment, amb la seva estructura i intencions. Però al Priorat, per exemple, la creació del cooperativisme agrari se produeix a partir del món llibertari. És una cosa una mica estranya, perquè els anarquistes a nivell escrit van escriure en contra de les cooperatives agràries, però bé, quan s'aplica són els anarquistes que acaben construint la major part de les cooperatives del Priorat. Però a Mataró, per exemple, a la cooperativa del Fort del Vidre, on hi havia Joan Peiró i que construeix una seguretat social, per dir-li així, per a tota la gent que, i les famílies de la gent que treballava dintre de l'empresa del vidre d'allà, és la construcció directament de tot un procés d'autoajuda entre les persones que acaba doncs, construint tot això. La CNT és la gran organització, la que serà capaç d'alguna manera, no agrada que es digui així, però és realment així, prenent el poder d'una forma completament diferent a l'anterior, però el poder no desapareix el 19 de juliol de 36. Es diversifica, té altres formes, però qui pren el poder directament és la CNT. I per això aplicarà coses tan magnífiques com el CENU, que és el Consell de l'Escola Nova Unificada, que he explicat abans, que en uns mesos escolaritza el 100% de la població de Catalunya. Mai havia passat això. A més, fa coses que poden semblar increïbles, perquè algunes vegades s'acusa la CNT de ser un agent extern de murcianos i no sé què més. És ben curiós, no?, que un agent extern de murcianos sigui la primera organització que escolaritzi el 100% de la població catalana només en català. Però bé, són aquestes coses que la burgesia catalana ha construït molt hàbilment per tal que les alternatives que la mateixa base del poble ha construït acabin sent demonitzades dintre d'un procés de dir "els únics bons som nosaltres, la resta una colla de dolents". Really? Bé, doncs hi ha un primer intent del franquisme. El franquisme té tan clar que la CNT és importantíssima que intenta primer pactar amb una sèrie de líders anarquistes, que és una cosa increïble, però és així. De fet, a Peiró el detenen a l'estat francès i el porten fins a, sembla que és València, i li proposen dirigir el nou sindicat, que serà el sindicat vertical, la CNS, la Central Nacional Sindicalista,
Peiró s'hi nega i acaba afusellat al camp de futbol de Paterna, això dintre del franquisme ja. Per tant, hi ha un intent primer de cooptar alguna forma el que havia sigut l'estructura de la CNT. Evidentment la CNT, un dels seus punts bàsics és l'antifeixisme, i en aquell moment no hi ha massa diferència ni estètica ni a nivell d'intencions. Després hi haurà la diferència perquè el franquisme evoluciona de forma diferent als feixismes, entre altres coses perquè els altres feixismes o el nazisme desapareixen a nivell de domini d'estat i per tant no es perden els referents i s'adecuen a un altre sistema. Però en aquest primer moment hi ha un intent de cooptar aquests quadres, aquestes bases, s'hi neguen rotundament, tot i que després hi haurà alguns punts de contacte, per exemple hi ha un grup de gent que són els cinc puntistes, que d'alguna manera accepten, diguéssim, suavitzar les inclemències del règim participant-hi. És un grup molt petit, però també existeix. Però bàsicament el sindicalisme s'acaba convertint en una de les armes de l'Estat per dominar. El sindicalisme parteix d'una cosa que és empresaris i obrers tots junts per la pàtria. No? I aquest empresaris i obrers tots junts vol dir empresaris damunt dels obrers, tots junts perquè els empresaris continuen forrant-se, bàsicament. Per tant, el sindicalisme es converteix en un atrezzo d'un règim que té una retòrica revolucionària al començament, però que de revolució no en fa cap. Hi ha petites excepcions on això és diferent. Ho dic perquè ara han aparegut alguns estudis estudiant aquest primer sindicalisme molt lligat a la Falange, que, per exemple, a l'Alt Camp situen alguns punts en què la Falange va fer alguns tipus d'intervencions en contra d'altres agents del mateix règim, que doncs, com a mínim donen mostra de que hi havia alguns nuclis petits que tenien algun intent de que hi hagués un repartiment de béns, però això és uns intents fallits perquè el règim evidentment no té aquesta intenció, ni molt menys, ni la Falange a nivell general tampoc. Al segle XX hi ha una intenció de construir una alternativa. El sindicat franquista és directament el poder convertit en sindicat. Per tant, començant del segle XX, el sindicat és una organització dels treballadors i les treballadores, el franquisme és una organització d'empresaris, bàsicament, on també són obligats a ser-hi els treballadors i les treballadores. Aquestes diferències soles ja són importantíssimes, però després n'hi ha una que és bàsica, que és que el sindicalisme de començament del XX no només proposa l'alternativa, sinó que la construeix, a través de teneus obrers, de mil i una coses. La CNS no construeix res més que l'estructura de l'Estat dintre del que ells anomenen sindicalisme, que ja he dit que és senzillament una representació, no és real. Hi ha un problema gran i important, que arribem al que seria la transició, és a dir, la posada al dia del franquisme, a partir de diverses organitzacions. Hi ha una organització assembleària, que no és ben bé una organització, sinó moltes organitzacions, que serien les comissions obreres, per això té aquest nom plural també, i que realment planteja una dificultat terrible a l'últim franquisme de continuar funcionant. Perquè és una autoorganització de les treballadores i els treballadors amb una ideologia marxista general, però que tampoc no és allò excessiva. Quan estic parlant de marxisme aquí vull dir de crear una estructura que tingui capacitat d'enfrontament i això. Hi ha una segona estructura, que seria la UGT, que està bastant desapareguda, s'ha de parlar clar, igual que el PSOE, o sigui, sí que hi són, però hi ha aquesta frase típica de la gent del suc i d'allò que diuen, jo del PSOE no hi veuré mai ningú a cap comissaria. I no és una frase només, però també cal tenir en compte, és una estructura que va existir, però que realment està molt desmillorada. I després hi ha una cosa que hagués pogut ser, diguéssim, hi ha altres coses, perquè hi ha molts altres sindicats, la CSUD, bé, hi ha mil i una coses. Però estic parlant dels tres àmbits que després comportaran l'arribada a l'actualitat. I després hi ha la que hagués sigut la gran alternativa perquè s'enfrontava directament al que venia, que era la CNT. La CNT parteix d'una dificultat terrible, que és que té dues estructures completament diferents. Té una estructura que han sigut tots els avis que ara no han mort i que estan a l'exili i que tenen una visió de començament del segle XX fins als anys 30 de la seva organització, una organització clàssica i que ha de tindre una sèrie de característiques que tenia als anys 30.
Però entremig ha passat moltes coses. Entremig ha passat, per exemple, el maig del 68, que no és perquè sigui el maig, ni perquè sigui el 68, ni perquè sigui París, però sí que ha omplert de continguts moltes coses. I el moviment llibertari s'ha omplert de moltes més continguts. I el moviment llibertari que hi ha a l'interior, que hagués pogut arribar connectant amb la CNT, és un moviment llibertari que té unes intencions molt més individualistes que no pas col·lectivistes. A nivell general, estic dient. I encara hi ha una falta d'entesa terrible entre aquestes dues parts de l'organització. Comissions Obreres... Comissions Obreres anirà continuant, s'acabarà convertint en una organització i, desgraciadament, aquesta organització tindrà una estructura dirigista, tot i que assembleària també, però que dirigista vol dir que és el que passa avui. És a dir, quan s'ha de signar un ERO pot vindre directament el senyor del metall, que no ha treballat mai a la fàbrica on s'ha de signar l'ERO, i signar-lo ell, perquè té una estructura jeràrquica considerable. I això fa que durant la transició s'acceptin coses bastant inacceptables i després es complica encara més les coses. La UGT, a partir del reforçament del PSOE, a partir d'una entrada important de diners i de mètodes i de formes que venen bàsicament d'Alemanya, per tal que existeixi un gran partit socialdemòcrata aquí, doncs té tot un reforçament econòmic important que li dona la possibilitat d'entrar dins d'aquest joc de les eleccions sindicals i tot això. Per tant, els tres àmbits seran aquests tres. Una CNT que és bastant incapaç de posar-se al dia, sobretot amb el xoc entre aquest... un xoc generacional, en bona part. Després, unes comissions que estan avançant cap al dirigisme i després una UGT que ha ressorgit a través de diners i diners i diners i tenen un panorama una mica copat aquestes tres parts. La CNT rebrà diverses tocades potents, una d'elles és un muntatge policial, que és el que s'escala, que no és perquè ho digui jo, sinó que està demostradíssim, el senyor que es diu Gambín, és un senyor que treballa per la policia i que empeny una sèrie de joves a tirar els còctels Molotov en una sala de festes, precisament amb una manifestació contra els pactes de la Moncloa, que són el gran panorama, diguéssim, del que vindrà després. Pactes de la Moncloa... Pactes de la Moncloa, bàsicament, se pacten moltes coses, però una és que hi haurà una normativa, que serà l'Estatut dels Treballadors, i que doncs, tot el que seran veritats revolucionàries i tot això quedaran aparcades de cara doncs, a intentar construir un estat amb una sèrie, doncs, entre cometes, ara diríem privilegis, en un moment eren mínims, que serà la societat del benestar i el món que d'alguna manera la socialdemocràcia alemanya havia planejat. I amb això, evidentment, UGT estarà completament d'acord, Comissions ho acceptarà i la CNT s'hi enfronta completament. I què passa? Pues que la CNT pues, és un grupet de joves dirigits per un policia que es diu Gambin, tenen un cop tots Molotov contra la sala d'escala i la sala d'escala és una sala de festes, s'incendia i se suposa que és material inflamable perquè l'incendi és rapidíssim, moren quatre treballadors de la CNT i això serveix directament, això ho munta Martín Villa, bé, ho munta, pot ser un reportatge no pot sortir, però qui té més relació amb això diríem, seria Martín Villa, que en aquest moment fa de ministre de l'Interior, i això fa que es provoqui un merder terrible dintre d'una organització que és molt fràgil perquè té aquest enfrontament intern i és incapaç, diguéssim, de construir una cosa que seria l'alternativa. I això és una separació, però després també hi ha el fet de que arribem a un panorama on hi ha eleccions sindicals i hi ha una sèrie de grups de la CNT que clàssicament mai haguessin participat, que deixessin participar. I no només deixessin participar, sinó que les guanyen. I bàsicament hi ha dos punts centrals, que és la CNT del metro de Barcelona i la CNT del metro de Madrid, que acabaran constituint dos dels trencaments importants que té la CNT en aquell moment. Un, Solidaritat Obrera, després d'uns anys al metro de Madrid, l'altre, la CGT, dintre del metro de Barcelona. I aquí entra un debat terrible dintre de la part anarcosindicalista, que si vols parlem un altre moment, perquè això sí que és llarg i llarg. Bé, l'anarcosindicalisme neix modernament al 1910, tot i que té un precedent importantíssim, a l'AIT, tot i que l'AIT
dos branques, una més autoritària i l'altra no tan autoritària, i dos, amb una cosa que es diu la Carta d'Amiens, que és una carta que fan sindicalistes francesos i que ells s'anomenen sindicalistes revolucionaris. Què diuen aquests sindicalistes revolucionaris? Que el sindicat, que és l'expressió del conflicte social de classes en la realitat, és a dir, no en la teoria, no només ha de servir per millorar les condicions de vida dels treballadors i les treballadores, sinó també que ha de servir per fer una revolució, que es diu sindicalisme revolucionari. Aquest sindicalisme revolucionari, aquest sindicalisme de l'AIT, que s'anomena internacionalisme a ell mateix, doncs el 1910 s'acaben constituint en una organització a l'estat espanyol, a Barcelona, que es diu CNT, i que és la primera expressió així moderna del que seria anarcosindicalisme. Hi ha coses prèvies, però aquesta seria la que ho porta a la pràctica més d'allò. I què és això? Doncs a partir del sindicalisme, és a dir, organització de masses, de treballadors i treballadores, gent assalariada, s'intenta construir una nova societat basada als principis llibertaris de no representativitat, no representativitat com a dogma, És a dir, és evident que sempre hi ha representació, perquè no es poden fer assemblees de milions de persones, però que no sigui la representació la forma d'intervenció política bàsica. Una societat amb igualtat entre totes les persones, tant no importa les diferències ni de gènere, ni de raça, ni de llengua, ni de cultura, sinó que tothom ha de tenir els mateixos drets, que la competència no sigui el centre de funcionament, com passa dintre del capitalisme, perquè això és anticapitalista sempre, bàsicament aquests són els principis, la no representació, és a dir, l'acció directa. L'acció directa no vol dir posar bombes només, sinó no representació per part d'altres, una societat llibertària igualitària, on hi hagi distribució dels mitjans de producció i dels diners i tot això, i després que hi hagi un centre bàsic de transformació, que és el món de la cultura, que és una de les coses que l'anarcosindicalisme sempre té endavant, i per això sempre al costat del sindicat i de l'Ateneu Obrer, l'Ateneu Llibertari, l'Ateneu Espartaquista, l'Ateneu mil noms al darrere. Si vols que parli d'una organització, te puc explicar-la, perquè cada organització anarcosindicalista funciona de forma diferent. En acabat és una mica... Bé, hi ha coses generals. Les idees generals s'estableixen i es comparteixen, evidentment, assembleàriament, això és clar. Però després l'organització té formes diverses. S'intenta que no hi hagi, que no hi hagi líder, i moltes vegades els que estan al capdavant de l'organització no són els líders naturals, utilitzant aquesta expressió tan complicada, però que, per entendre-ho d'alguna manera, o sigui, Durruti no era secretari general de la CNT. En canvi, sí que és una de les persones més seguides i més, d'alguna manera, doncs, admirades, per dir-ho així, dintre del món llibertari. L'organització parteix d'això, és assembleària, tot i que les realitats que jo conec, no sé, per exemple, avui mateix, bueno, això no es pot posar al reportatge, però avui mateix la CUP és més assembleària que la CNT. Perquè a la CUP no hi ha representació, i a la CNT n'hi ha. Diràs, vale, perquè són moltíssima gent i no sé què més. Molt bé, però és així de clar. Per tant, si se tendeix a la no representació, se tendeix a que cada un pues, parla per ell mateix i s'expressa per ell mateix, i amb això se tendeix bàsicament a totes les organitzacions anarcosindicalistes. Ara, a nivell de l'estat espanyol, per exemple, la CNT té dues estructures. Tenen estructura territorial, després tenen estructura de ram de producció. Però això és una explicació una mica històrica, perquè avui això és bastant absurd. Clar, als anys 30, que és quan s'aprova això, 20-30, amb una ponència que va fer Joan Peiró, que parlava dels comitès de rama, la intenció bàsica era que la gent que treballava, per exemple, al metall, sabés tant del metall que al moment de la revolució fos capaç de construir el sector del metall revolucionari.
Però això era en un món on hi havia gent que als 10 anys anava a treballar en una empresa del metall i quan se moria als 65 continuava a treballar en la mateixa empresa. Avui aquesta estructura està una mica desfasada i per això els sindicats d'activitats diverses acostumen a ser els que agrupen tota la gent que no té un ofici concret al llarg de la seva vida, que és la majoria de la població. Per tant, és una estructura una mica antiga i desfasada. En canvi, la part territorial continua existint, tot i que hi ha moltes diferències, perquè, per exemple, la CGT, parlem de la CGT, hauríem de parlar de les CGTs, perquè a partir dels anys 80 la CGT de Catalunya se va dotar a nivell de l'estat espanyol d'uns estatuts propis i té un pacte de confederalitat amb la resta de CGTs que acte seguit van passar a dotar-se d'uns estatuts propis, és a dir, l'estat espanyol, cada CGT, té estatuts propis. I a partir d'un pacte confederal, doncs existeix l'organització. Tot i que aquesta organització central també té estatuts. És una mica complicada la situació. Això fa que dintre de l'estat espanyol la CGT de Catalunya es digui CGT de Catalunya i no es digui Comitè Regional de la CNT, que està com se deia abans. Perquè la regió és una part de... i la nació, diguéssim, seria el tot. Això és molt complicat d'explicar en un reportatge, perquè... O sigui, la CNT es diu CNT perquè nació és un concepte no nacional, com entenem nosaltres ara, sinó que és un concepte que crea l'Eser Reclí, que és un geògraf, i diu que hi ha unes nacions naturals. La península Ibèrica és una nació natural, la regió és la part de. Clar, el que passa que després l'ús d'aquesta regió no és natural, perquè la regió és Catalunya, que no té cap mena d'estructura, diguéssim, orogràfica o de muntanyes que la faci diferent de la franja. És senzillament que aquesta és l'estructura que tenia l'estat espanyol i es va aplicar el nom geogràfic a una estructura d'estat espanyol. Però sí que és veritat, perquè a vegades se sobta això, no? que ara no es diu tant, però continua dient-se així, el Comitè Regional de Catalunya i Balears de la CNT. Regional avui sona completament diferent, però té el seu origen dintre del pensament geogràfic, que és un pensament que amara bona part de l'anarquisme del XIX. Hi ha Kropotkin, era geògraf, hi ha moltíssims geògrafs que es fan anarquistes. Perquè, per exemple, l'anglès, tot i que és un dels llocs on, a Londres on se crea la IT i on se desenvolupa, ells parteixen d'una cosa que són les trade unions, que són uns sindicats bastant diferents perquè són molt familiars, no seria la paraula, però no són tant d'enfrontament. I durant molt temps van ser molt de serveis, de metges i... O sigui, els metges els creien abans les trade unions que no pas l'estat anglès. En canvi, a Alemanya el sindicalisme és molt potent, però perquè vol pacte, és molt socialdemòcrata. I, de fet, al sindicalisme se li avança, en certa manera, l'estat. Bismarck és el primer que crea la seguretat social i no és sindicalista, ni per aproximació, tot i que després arriben a un pacte. A França, per exemple, la CGT, que és un sindicat llibertari, acaba sent menjat pel Partit Comunista i convertit en el que aquí seria Comissions Obreres als 70, a finals dels 70, és a dir, la corretja sindical del Partit Comunista. A Itàlia, per exemple, hi ha grans sindicats marxistes, però avui, per exemple, estan descomposats perquè, com aquí ha passat també, certament, en comissions, que s'ha creat coves i gent que no se sentia a gust dintre d'una estructura tan, tan piramidal i tan controlada. O sigui, és molt diferent dintre... I als Estats Units, per exemple, és l'exemple clar de la destrucció directa del moviment obrer a partir de la intervenció de l'Estat, sobretot a l'IFV, que és el sindicat anarquista nord-americà, Detroit, per exemple, que era el lloc de màxima importància del sindicalisme. Allà hi va haver una guerra brutal, una guerra directament dirigida a acabar amb els sindicats, perquè el que venia, segons ells, no necessitava que hi hagués sindicats. A Argentina, per exemple, el sindicalisme ha sigut durant moltíssim més part de l'Estat durant el peronisme, i es diu CGT també, el sindicat allà.
CGT, les sigles són copiades de la francesa i s'estaren per molts llocs del món. Aquí, en canvi, es va posar CNT el 1910 i, tot i que durant una nit se va dir Solidaritat Obrera, que se va convertir en el nom de la publicació de la CNT de Catalunya. Really? Bueno, hi ha moltes explicacions, però una bàsica és que el món que estava construint al voltant dels mites aquests de la democràcia i de la participació, pues, no incluïa ni democràcia ni participació. Bàsicament hi havia una resituació de les elites econòmiques de l'Estat, una rentada de cara del règim i una resituació dintre, diguéssim, d'uns barems així europeus més o menys acceptables. I aquests barems europeus incloïen allò que s'anomena el diàleg social, el pacte social. El pacte social té empresaris i té també sindicats. Per tant, se necessitava que és un sindicalisme no tan submís, sinó com a mínim que no plantegés grans problemes. Perquè tampoc podem dir que ha sigut sempre a tot arreu submís. Però sí que a nivell general el que ha comportat ha sigut una desmobilització, ha sigut un intercanvi d'alliberaments a nivell general a canvi de no conflictivitat, ha sigut crear tota una elit de gent, bé, elit en aquest cas és una mica miserable utilitzar aquesta paraula, perquè és però un grup important de gent que va estar molt mobilitzada als 70 i que va acceptar la gran trampa de l'alliberament sindical. Que jo no dic que no hi hagi de veure sindicals, però el que està clar és que una persona que fa 30 anys que no treballa no pot tindre ni punyetera idea de res del que passi al seu ex-centre de treball o al seu ex-sector. I avui això està passant directament. O sigui, jo he tingut a una empresa on treballava un senyor a muntar eleccions sindicals per la UGT que feia 25 anys que no treballava. I clar, diran, sí, treballava com a sindicalista, molt bé, però què sabia aquell senyor de qualsevol de les coses que estaven fent allà? Tot i que érem del mateix sector, no sabia res absolutament. I clar, què passa? Doncs hi ha una separació completa de la part visible dels sindicats i després també, evidentment, hi ha un... Això en la gent que fa sindicalisme real dintre de l'establert, perquè després hi ha altra gent que dintre de l'establert el que fa és senzillament no res, perquè hi ha tantíssims alliberats que moltíssim no fa res. No estic dient aquí que no hi hagi d'haver hores sindicals, perquè està clar que una persona que treballa 8 hores no pot anar després a obrir un sindicat i fer el que sigui. No estic dient això. Estic dient que treballar 8 hores com a alliberat és una cosa que ha separat completament a una gent de l'altra. I evidentment està claríssim que si els sindicats depenen amb les seves estructures, que són importants, de les subvencions, doncs acaben convertint en una cosa completament que forma part del mateix sistema. Per tant, és impossible que s'enfrontin de cap manera. Això com se fa? Pues, tenint estructures piramidals, perquè està clar que no hi ha cap treballador que digui no, ara anem a assignar al mig de l'època de la bombolla aquesta on tothom sabeu que tenia milions i milions d'euros per tot arreu, hi havia reduccions salarials. Però qui ho signava això? Ho signava algú que evidentment no treballava ni en l'empresa aquesta ni tenia res a veure. Era algú que tenia poder per fer-ho, per això aquesta jerarquia, però que no era un treballador. Really? Hi ha diverses coses. Hi ha acceptacions de coses que mai s'haguessin hagut d'acceptar per part de bona part dels majoritaris, com per exemple el doble d'escales salarials. Amb empreses que havien sigut bàsicament estatals, energètiques, telecomunicacions, la seva, diguéssim, venda a capital privat comportava també la desaparició de bona part del sindicalisme que hi havia. I com se feia això? Pues, bueno, són coses que t'expliquen, però que veus directament. Anar a signar un conveni a Madrid tenint durant un mes i mig un hotel de 5 estrelles pagat i acabar signant un conveni que ni has llegit, doncs forma part de l'espectacle aquest. Un conveni que feia fora doncs, bona part de la plantilla i bona part de la plantilla que era substituïda per gent que cobrava menys, que es feia la mateixa feina, dobles escales salarials que es van anar estenent fins al punt de que bé, ja s'acaba, hi havia grandíssimes empreses que tenien los sindicalistes
que eren homes de més de 50 anys, no direm blancs perquè ningú és blanc, no? Però d'una certa forma i relació, i aquests eren els que signaven les condicions amb un estatus econòmic elevadíssim, o elevat, com a mínim, i després un altre grup de gent format per treballadors i treballadores en precari que treballen a la mateixa empresa i que estaven aplicant les condicions que els altres havien signat. Això és una cosa terrible. Però això se feia també a partir de la precarització de les feines. I la precarització doncs, té mil i una formes diferents. Una d'elles són les ETTs, però abans, per exemple, hi ha una cosa que es diu Plan d'Empleo Juvenil, que és un dels punts de dir els joves s'inseriran al món laboral i com que estan aprenent, cobraran menys. No? I bé, aprenent què? A treballar en una empresa d'escombraries que el que es dedica és a recollir la brossa? Bé, el període d'aprenentatge no dura 4 anys. I aquestes condicions s'anaven generalitzant, perquè el que et sigui del capitalisme és que quan construeix aquests objectius estratègics de precaritzar la feina i la vida i tot això, ho aplica de forma general i sense pensar-s'ho a tot arreu. I en canvi la resistència doncs, el que fa és mirar-s'ho, intentar apagar focs per tot arreu però no aconseguir fer-ho. Bàsicament aquestes coses, la precarització, les dobles escales salarials, triples i quadriples, i després pues, l'acceptació de la desaparició una mica del concepte, per això, per aquesta separació tan gran que hi ha entre els sindicalistes professionals i els que no ho són, la separació del concepte que la lluita en una empresa és el que comporta les condicions laborals. Encara això és una cosa quasi general. O sigui, la gent, per què fas una manifestació del sector del metall? No, és que això afecta el teu conveni, que és allò que fa que aquest mes te paguin això i no una altra cosa. Aquest trencament d'imaginari jo crec que ha sigut superperniciós perquè s'ha acabat destruint el pensament que lluitant se poden canviar les coses. Pues a veure, hi ha moltes coses. A nivell general està claríssim que hi ha totes les facultats d'economia d'aquest país tenen bona part de la culpa d'això. Començant, ja que estem a Reus, per la de Reus, totes les facultats i universitats que s'han dedicat durant tant temps a explicar com reduir despeses, i aquesta reducció de despeses inclou, evidentment, la desaparició de condicions laborals, tenen la culpa d'això. Tenen la culpa, però que estan fent la seva feina. Perquè si pensem que les universitats són una cosa neutra, doncs estaríem ben equivocats. Però estan fent dia a dia, un munt d'experts amb aplicar tot allò que suposava doncs, la destrucció de les condicions laborals. La guerra de classes, la lluita de classes no ha aparegut mai, està claríssim. El que passa que mentre el sindicalisme se convertia en ui, ja s'ha acabat la guerra, ja s'ha acabat el franquisme i ara pues, anem a viure bé perquè podem estar-hi bé i durant uns anys semblava que fos així. En bona manera els grans sindicats van anticipar les teories del Fukuyama de la fi de la història de forma de facto, no? Ja s'ha acabat, ara estem i anem fent. Mentrestant, evidentment, que estava construint tot l'ultraliberalisme, doncs aplicant totes les teories construïdes a Chicago, pel Milton Friedman i tots els seus deixebles a la resta del món. I aquestes teories inclouen un punt bàsic que és la rebaixa de les condicions salarials i convertir els treballadors i les treballadores en una altra cosa que és avui majoritari, però que fa uns anys posava els pèls de punta encara, que és recursos humans. És a dir, comptar les persones com pues, els tornillos, les cadires o l'electricitat que gastarem per una fàbrica. Com que el rearmament ideològic per part del món que seria anticapitalista no ha sigut tan potent, perquè tot que és evident que hi ha hagut una redecoració de discursos i d'enfrontaments, no tenim facultats, i aquí n'hi ha un munt que sí que els tenen, doncs és evident que això no tira endavant. La introducció, per exemple, aquest any o l'any passat d'una assignatura que es diu Emprenedoria,
és una estocada més a això. Els nens se'ls ensenya a com ser empresari, no a com ser treballador. I resulta que dels alumnes que jo tinc a classe, el 95% seran treballadors assalariats i no empresaris. En canvi, evidentment, s'ensenya això. I el mateix passa a les universitats. Hi ha milers i milers i milers de professionals que saben perfectament com destruir les condicions laborals de la gent i, en canvi, no hi ha milers i milers i milers de sindicalistes que sapiguin com aturar-les. No tenim universitats on això s'hagi pogut estudiar durant 4 anys de carrera de forma científica i de forma clara, aplicant totes les formes de funcionament tant de la ment humana com de l'economia, com de les relacions entre les persones, com tot allò que acaba doncs, dictant que, per exemple, i acabo, a Repsol a Tarragona, després d'un un canvi generacional dintre de l'empresa, amb CGT pràcticament guanyés les eleccions, i a la qual cosa suposava una cosa terrible, amb un munt de gent jove que arribava allà amb uns ganes terribles d'enfrontar-se a l'empresa, i que a més eren potentíssims i no sé què més, i que avui hagin desaparegut tots, i això fa 3 o 4 anys. Com ha passat? Pues està claríssim. Ells tenen equips de psicòlegs que miren a cada una de les persones que estava dintre aquest grup, les analitzen i els diuen: aquest petarà per aquí, aquest d'aquí té 2 hipoteques i no sé què més, aquest d'aquí està en mala relació amb la seva parella. Cada una d'aquestes persones va ser atacada per algun d'aquests fronts tous que tenia i va sucumbir, perquè l'alternativa que proposava l'empresa no era continuar lluitant contra l'altre, sinó tens una hipoteca, hosti, nosaltres ne podem finançar no sé què més. Tens problemes amb la teva parella? No passa res, perquè aquí tens possibilitats. És a dir, ells saben perfectament a nivell humà i a nivell de qualsevol de les formes de funcionament de les persones com fer sucumbir a l'adversari, que són naltros, i nosaltres, en canvi, continuem pensant en conceptes del segle XIX i començament del XX. Primer que res, organitzant-nos, perquè el futur major dels treballadors avui, com a conseqüència de veure que el sindicalisme de sempre, o l'alternatiu, o el que sigui, però que realment tots sou de la mateixa forma per part d'aquells que no hi participen, doncs els treballadors i les treballadores el que hem vist és que això no serveix massa. I si serveix, doncs molt bé, serveix, però tampoc no és la gran alternativa. I per tant, moltíssima gent que estava més o menys organitzada ha anat sucumbint i deixant d'organitzar-se, o fins i tot no organitzar-se, sinó de participar pagant una quota en una organització, que és el mínim del mínim, però que ni això. Per tant, la primera cosa és organitzar-nos. Les treballadors i les treballadores ens hem d'organitzar, perquè si no ens organitzem, ens destruiran individualment i a la llarga col·lectivament. I això no és cap profecia, és la realitat pura i dura de cada dia. Però també després tenim clar que el món on estem avui no és ni el món del segle XX ni el del XIX. I per tant, jo no sé quina és la renovació, però el que està claríssim és que el que tenim ara no serveix. I el canvi s'ha de produir en àmbits, diguéssim, llibertaris. I quan dic llibertari no estic dient de pensament anarquista, seguidor de Bakunin, Kropotkin i la mare de Déu. No estic dient això. Estic dient no autoritaris, perquè un dels grans triomfs del capitalisme ha sigut, tot i que evidentment el domini a partir de la violència també, ha sigut bona part de la persuasió i com a mínim el sentiment de llibertat que dona entre aquells que hi participen com a consumidors. I això és una cosa que cal tenir en compte. O sigui, per aquesta banda han sigut completament derrotats. No estic proposant que sigui un tema de consumisme i anar consumint i estar contents, però sí que el que està clar és que organitzacions tancades i que vulguin mantenir una estructura de domini damunt de les persones, fora, perquè això no serveix per a res. I a més, si arribessin a guanyar alguna cosa, acabaria sent quasi pitjor que el que hi ha. Per tant, llibertari vol dir que sigui això, on tothom pugui decidir per si mateix. Ara bé, les formes d'enfrontament, jo penso que han de ser radicalment diferents de les que tenim. Està clar que hem de deixar la representació de l'enfrontament, que és una cosa que hem vingut fent durant molt temps. A mi me rebenta moltíssim, tot i que també les faig, les manifestacions aquestes on apareixem la pancarta, la frase i les consignes, tot i que és la cosa majoritària que fem, però això no és per a res absolutament. I cal arribar a punts que van ser efectius i que ho continuïn sent. La producció avui,
continua estant en mans de les persones que produeixen. I és veritat que hi ha recanvi. És veritat això, és a dir, que ets fora d'una feina, agafen a una altra. Però això també va ser combatut un moment i es va guanyar. Per tant, aquestes coses són bàsiques. O sigui, hi ha hagut coses al llarg de la història que han funcionat, que avui no s'apliquen majoritàriament, però que es poden tornar a aplicar, però que soles tampoc no serviran. Perquè està clar que estem en un món completament diferent. I després hi ha la segona part, això és ja tot un bloc, i la segona part és, no és una còpia de la història, però sí que ha passat abans, i és que no podem només pensar que hem de ser assalariats, que això és una de les coses més terribles de bona part del sindicalisme contemporani. És a dir, el món assalariat és un món, però el món no assalariat, basat en el cooperativisme i basat en el col·lectivisme, existeix i, a més, molts dels que participen també del món assalariat n'hi són part. I la construcció d'aquest món sí que allibera completament. Però això ja no és un tema de teoria, de no sé què més. Això es pot fer avui. Se poden fer cooperatives de consum, no es poden fer. Estem fent cooperatives de consum, cooperatives de treball, cooperatives de serveis, cooperatives d'un munt de coses que en alguns casos no tenen diners entremig, que també és molt interessant de fer. Però que en altres casos, quan n'hi tenen, doncs, tenen un repartiment equitatiu i que és molt diferent el fet de ser assalariat. Per tant, aquests dos grans blocs de la construcció d'alternatives, en plural, i l'enfrontament renovant les eines, però també tenint clar quines del passat van servir i es poden reutilitzar, crec que són les dues coses bàsiques per tirar endavant. Jo crec que és un dels fenòmens més importants que han passat en els últims temps, no tant potser pel... Clar, aquí al 15M hi havia una cosa molt divertida, que hi havia gent que anava dient quin programa, quin programa? És que aquí no hi ha cap de programa. Bé, a Tarragona, que és el lloc que vaig veure, no hi havia cap programa, però la cosa més interessant de tot és que ni calia que hi fos. Evidentment, quan s'intenta explicar una cosa, s'intenta explicar amb aquests paràmetres, és a dir, proposaven no sé què, proposaven no sé què més, proposaven no sé què més. Home, la major part de gent que participa al 15M hi participa com a negació del que hi ha. I això em sembla que és bastant evident. Ara, no és una negació nihilista, sinó que intenta buscar alternatives. Faig un parèntesi, que és el que em diverteix més de tot. La cosa més divertida del 15M no és el 15M en si mateix, sinó la gent que durant anys i anys i anys i anys ha estat organitzant-se, buscant alternatives, no sé què, que durant l'època que passava el 15M estava mirant-se i dient, hòstia, estava analitzant si allò convenia o no convenia, i per tant estava aplicant aquella vella màxima que és divertidíssima i fa enfadar encara molta gent, que és el dia que arriba la revolució estarem reunits. El que va ser directament així. Allò no era la revolució, però si ho hagués sigut, haguéssim estat reunits, pensant sobre si ho era o no ho era. És tan com parèntesi i tot el 15M. El 15M és importantíssim perquè és la politització, i aquí politització vol dir la participació com a cos i com a persona dintre de la possibilitat de canvis d'opinió, de canvis reals del món en general. I això és una cosa que és molt important. Aquesta no organització que he explicat abans afecta tots els àmbits de la vida, i això comporta que la major part dels nostres àmbits de vida siguin decidits per altres persones. El 15M, moltíssima gent que durant bona part de la seva vida havia estat delegant decisions, o senzillament no delegant-les, sinó les feien altres i s'ha acabat, doncs va prendre part i va començar a opinar. I està claríssim que el que opinava no mos agradava a molts dels que estàvem tota la vida reunits, perquè clar, eren opinions que responien a models d'això que has dit tu, de la polsereta, és a dir, de solucions a la vida diària, no? Però clar, és que els havien fet la vida diària impossible. Però l'important no estava que només diguessin, és que volem tornar a la vida diària. És que molta de la gent que participava començava a aprendre altres coses. Aquí sí que és important, de fet, el reunit, després d'un temps de reunió i decidir que igual sí que interessava, doncs van fer cap també a les places i va començar a produir moltes trobades. I aquestes trobades són les més interessants de totes. Tant perquè els del 15M de començament, que no estaven polititzats, se van polititzar de formes diverses, com perquè aquells que estaven polititzats i reunits també vam haver de baixar, diguéssim,
al món real, entre cometes, que és el majoritari de la gent que mira per les tardes sèries de la tele i després mira els debats aquests, on la màxima expressió, diguéssim, d'intel·ligència és dir que te voy a meter una querella, doncs van fer cap en aquest món i van veure que bueno, doncs que, com havia passat sempre, que per canviar moltes d'aquestes coses doncs s'havien de refer no només discursos, sinó moltes pràctiques. I això és una hòstia així d'humilitat important per uns, però també és important per als altres, sobretot per això, perquè bona part de la gent se va repolititzar amb això. Per tant, no importen tampoc massa les alternatives que proposés o no proposés, que de fet, te llegeixes les del 15M, d'un 15M, les de l'altre, o del mateix a vegades, i són contradictòries. Però això tampoc no intentava construir un programa, era una expressió. I de fet les conseqüències del 15M l'estem vivint avui entre tots els moviments socials, perquè tots han canviat com a conseqüència del 15M. I després coses increïbles. A Tarragona, per exemple, durant una campanya municipal de la CUP vam ocupar la plaça principal de la ciutat i vam fer una sèrie de concerts. I estàvem flipant i dient, hosti, davant de l'Ajuntament estem fent concerts. Tres setmanes després hi havia al voltant de 150 tendes davant de l'Ajuntament i no havia passat mai, i ningú veia com una gran estranya, era, hòstia, això ha passat i està passant aquí. O coses com, per exemple, l'encerclament del Parlament de Catalunya, que era d'aquests somnis que alguns moviments socials havien tingut, sobretot després de veure l'adaptació al cinema de V de Vendetta, i que de cop se produïa, perquè hi havia una confluència entre milers i milers de persones diferents i que portava allà. La CUP és una opció política representativa, en aquest cas, però basada en assemblees de participació dintre dels municipis. Això és la CUP, bàsicament. Que ve de l'autoorganització d'un moviment que és l'Esquerra Independentista, que és un moviment que proposa moltes coses, però per resumir-ho així de forma bastant clara, proposa la independència a partir de l'autodeterminació dels països catalans, proposa la construcció dels països catalans també com a realitat política i proposa també la construcció des de les esquerres, des del socialisme. Tot i que aquí s'han de posar 2.000 cometes, perquè el socialisme és una paraula complexa dintre de la CUP, igual que la independència, i que bàsicament vol arribar a una construcció d'una societat, per tant, que sigui assembleària, que sigui socialista, que sigui independent i que alhora no estigui en conflicte amb la resta del món, sinó que estigui en permanent solidaritat. Doncs bàsicament seria a partir de la participació, que és una dels senyals d'identitaris més importants. La participació vol dir que, evidentment, tenim clar que els models generals s'han de consensuar, i la participació de la gent d'un barri dictamina com seria l'espai urbà d'aquell barri. Igualtat real vol dir econòmica, i igualtat real econòmica vol dir que ningú es mori de gana, ni ningú s'ediqui a llançar els diners perquè n'hi sobren tants que no sé què. És a dir, una societat socialista, però que tampoc respon als principis socialistes que entenem com de l'Estat controlant-ho tot i l'Estat repartint-ho tot. Hi ha un principi comunal, està desenvolupat bé, però dintre de la realitat, no de les teories, dintre d'una part del que seria Venezuela. Però no es pot explicar només dient això, perquè si no algú dirà, i qui és Chávez i no sé què. No, estic parlant dels consells comunals dels barris, on la gent diu, necessitem que hi hagi un centre de salut, i primer es mira si es pot aconseguir des del mateix barri, i si no és l'Estat qui hi participa. I per això ve la definició d'Estat venezolà, que és l'Estat comunal. El que passa és que això, si no es coneix molt a fons, no es pot explicar com que la CUP vol un socialista com la Venezuela, perquè si no semblarà una cosa que no és. Però sí que és quan parlo de socialisme,
A nivell de Reus, per exemple, seria doncs, que si el barri Gaudí pensa que ha de tindre un ambulatori i ho pensa perquè la gent del propi barri ha decidit que sí que ha de ser, doncs sigui el barri Gaudí qui el tingui. I quan no pugui el barri Gaudí mateix fer front a les despeses de construcció, evidentment, sigui l'Ajuntament General qui ho faci. Evidentment, després hi ha molts serveis mancomunats, però bàsicament tot ha de partir de la pròpia gent i no de la decisió d'un buròcrata il·lustrat que pensi que això és el millor per a la gent, ni tampoc d'un capitalista no il·lustrat que pensi que això és el millor per a ell, és a dir, tancar-li els centres de salut i després vendre-li la salut de forma privada. Really? Les nacions al segle XXI, dintre d'Europa Occidental i de bona part del planeta, no de tot, però les nacions existeixen. Ara bé, discrepo complet, no discrepo, la realitat explica directament que les nacions no són ni homogènies, ni quan se troben dintre d'un territori trobem només una nació. Tot i que hi ha hagut molts pensaments totalitaris que sempre han optat per això. M'explico. Estem a Reus. Me situo en un altre lloc perquè així ens arreglarem millor. Estem a Castelló de la Plana. A Castelló de la Plana hi ha un projecte nacional espanyol que hi és, està claríssim que hi és. Hi ha bona part de la població que, doncs, que se sent i pensa que és espanyola. Hi ha un projecte valencianista, valencianista vull dir del País Valencià, com a tal, i punt final. I per tant, hi ha projecte nacional valencià i punt final. I també hi és. Hi ha el projecte nacional català, de països catalans, doncs perquè ens explica una sèrie de coses, que hi ha la mateixa llengua, la mateixa forma de fer o no, i moltes altres coses, i per tant també hi ha un tercer projecte nacional, que és un projecte dels països catalans, i també hi és. Hi ha un quart projecte nacional, un projecte nacional de la nació gitana. La nació gitana, per exemple, no té territori. Però és una nació. És una nació que no està basada en el territori. Per tant, hi ha gitanos dintre de Castelló que molt possiblement se senten gitanos i el seu àmbit nacional, tot i que potser no l'expressin com a àmbit nacional, però sí l'àmbit de pertinença, són els gitanos del món. O els gitanos d'Espanya o els gitanos d'on sigui. Per tant, hi ha una quarta nació. Perfectament, un dia o altre, a Castelló podria aparèixer un castellonenc que diria que ell vol construir la nació de Castelló. Com, per exemple, passa a Alacant. Cada vegada menys, però hi ha un alacantinisme que proposava això fa uns anys. Que ells deien que no eren València ni molt menys i que ells eren una altra zona, una altra que es deia que era Alacant. Què vol dir? Què vol dir tot això? Doncs que sobretot el món és supercomplex. Els països catalans està clar que són el meu projecte nacional i el projecte de Fuster també, però entendre que el que s'hagi de fer amb aquest projecte és construir un estat homogeni on la gent que el que parli li passi a dir, i almenys ara valencià, li passi a dir català sigui la norma, doncs la veritat és que no, m'és igual això. L'important és que el procés cap a la construcció, i aquí entra unes coses també bàsiques de la CUP, el procés cap a la construcció dels països catalans comporti la, diguéssim, refixació i el reempoderament de moltíssima gent que ha deixat de decidir coses. I per això és importantíssim tot el procés de consultes per a la independència, organitzades des de baix, classes de llengua o cultura, el que sigui, qualsevol cosa que faci que la gent se reapropiï del seu propi marc, en aquest cas els països catalans perquè el proposo jo, i passi a ser el seu marc. Ara bé, si aquest ha de ser l'únic marc dintre de Castelló de la Plana, jo penso que no, perquè en Castelló de la Plana hi ha altres nacions que també tenen dret a existir. Sí que estic completament en contra que una d'aquestes nacions prohibeixi l'existència d'altres, i avui passa això. O sigui, la nació catalana que no existeix no podem dir com és, però la nació espanyola que existeix està claríssim el que proposa. I proposa precisament doncs, que ara mateix bona part de la nació espanyola, perquè no tot és així, però la que mana directament doncs, que ja doncs, existeixi un projecte nacional espanyol i punt final. I per tant, complexitat,
Per tant, diversitat, tot i que la meva aposta està clar quina és, són els països catalans no dogmàtics i construïts des de la base. Que no hi ha cap partit que ho reculli, per tant, no és un projecte, diguéssim, polític esforç a la pràctica, sinó que suposo que anem fent a partir de moltes coses diferents. L'actual sistema educatiu, no al 100%, perquè també és conseqüència d'un temps d'empoderament de l'any 70 i 80, en què la pedagogia en aquest país va fer un canvi radical respecte a la franquista i se va reapropiar de moltes parts de decisió tant a l'organització de l'ensenyament com amb els currículums, és a dir, allò que s'inclou dintre dels ensenyaments, com també en la forma d'explicar-ho. Aquestes tres bandes també són objectiu directe del capitalisme avui en dia. Avui en dia s'està destruint el poder dels claustres, que és la part assembleària de qualsevol centre educatiu, per tal de decidir coses a canvi de donar poder a les direccions i deixar els claustres com una cosa per anar a passar l'estona i ja està. S'està carregant els currículums a partir de la intervenció directa dintre d'aquests currículums. Alguns editorials ja sempre ho han fet, perquè editorials que són de l'Opus Dei i, per exemple, no inclouen ni parelles homosexuals, ni segons quines parts de la història, ni moltíssimes altres coses. Però ara ho està fent directament ja l'Estat intervenint directament, creant noves assignatures com a emprenedoria, reduint la part d'humanitats i apostant bàsicament per les tècniques, per tant, creant persones que sabran fer moltes coses, però que serà més complicat pensar perquè tindran menys referents a nivell cultural que els permetin d'alguna manera doncs, opinar i analitzar i decidir. I després amb l'altra part, que és amb els mètodes pedagògics. Els mètodes pedagògics que no és que ho hagin sigut allò totalment, però a molts llocs van avançar molt amb el fet de que la figura del professor no fos només transmissor de saber, sinó que fes que la gent aprengués a partir de les ganes, que és l'única forma d'aprendre, perquè tu pots dir amb un alumne 10 anys seguits que A és B, si jo no m'interessa per a res, quan surti dels 10 anys aquests d'ensenyament, per tant, aquest canvi de model pedagògic que es va donar avui està sent substituït sobretot a partir d'una cosa que és lògica. En classes amb 30 alumnes és complicat tenir un funcionament més o menys adequat a anar a les necessitats de cada una de les persones que allà dintre hi ha i generen conflictes. I aquests conflictes s'intenten explicar amb la seva solució com el retorn a l'autoritat. No? I aquest retorn a l'autoritat era bombardejant constantment la ment dels professors i les professores i en bona part s'ha acabat convertint amb esclaus de les seves pròpies paraules. No? El problema no està en que hi hagi 30 alumnes amb necessitats diverses i, per tant, posa ja ni damunt la taula, perquè està clar que si algú sobra l'any que ve serà jo o el del meu costat, sinó que la solució és tornar a l'autoritat. No? L'autoritat és trencar el model pedagògic precisament que durant un temps havia estat establint, no aplicant al 100%, però que sí que sigui.